Digue'm un sol home que no sigui un esclau de la passió i el portaré al centre del meu cor. Aquest personatge es diu Llucià. Aquest personatge es diu Llucià. Però està molt més apassionat. Aquest personatge és en Llucià. L'enverina al jardí per prendre-li la hisenda. The mixture of midnight wet sky. 2000, 2001. Sí, l'he observat molt bé. Música, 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 i si al rei la comèdia no li ha agradat, doncs això vol dir que li ha desagradat. Va, música! Llum! Què teniu, senyor? Llum! El rei s'està aixecant. Light! Llums! Llum! Llum! Encenem la llum! Ara! Veu que els actors còmics es limitin a dir allò que està escrit, perquè n'hi ha que es posen a riure amb la intenció que també riguin uns quants infeliços del públic.